Gràcies, Val·la, per acollir-nos una vegada més aquí a Inca, per també ajudar-nos amb aquests projectes des de l'àmbit local, des de lo municipal, perquè des del Consell de Mallorca sempre fem feina pensant també en lo local, amb la part municipal i fem feina en xarxa amb els ajuntaments, perquè entre tots, com deies, Val·la, anant teixint també economia, anant teixint societat, entre tots fem feina. Aquesta jornada s'emmarca dins també el 8M, damunt aquesta setmana dedicat d'alguna forma a les dones, a reivindicar el paper i els drets de les dones i en aquesta lluita per feminisme i igualtat. Aquest projecte va néixer quan estàvem en pandèmia, que volíem ajudar d'una forma activa a les dones a emprendre projectes per fer transformació social, econòmica, mediambiental, per transformar la nostra societat des de l'emprenedoria, però sobretot en discriminació positiva cap a les dones, que fóssiu vosaltres les que tinguéssiu una ajuda del Consell Insular. Estem a la tercera convocatòria, vol dir que també és un projecte que funciona, perquè hauria pogut ser un tema puntual en un moment donat i l'hem repetit. Ja hi ha un prop de 3 milions invertits, per tant estem contents que això sigui així, i ja dins aquestes dues primeres convocatòries hi ha 25 projectes que ja estan funcionant, que supos que avui seran objecte, en diferents moments de la jornada, de veure el seu funcionament, el seu èxit, i que també serveixen per explicar i animar altres dones, que és el que també volem, no? Crear aquesta xarxa de qualque manera, que aquesta llavor també serveixi per animar altres dones a que això és possible i que s'animin a fer-ho. No? Per tant, gràcies a totes les que ja formeu part d'aquest projecte, animar-vos a les que vos ho esteu pensant i força i endavant, i que les dones, ara que estem també en aquest 8M, jo sí que vull dir que les dones decidim, les dones lideram i les dones transformam, i la societat avança gràcies també moltíssim a la feina que han fet les dones en la lluita per feminisme, lluita per igualtat i per, evidentment, per transformar, com jo deia abans, la nostra societat. Per tant, força i endavant. Gràcies.